Osti me të të mi. Ai të mi. Për fjetë travu, fjetë. Hola. Que tingut dissecada aquí. Quants anys portes dissecada aquí? No, estava en aquella pensió que em veu posar. Amb els punyeteros. Aquella residència que amb el nom ja pagava, la residència que es deia de aquí a l'agujero. Ah, sí, es deia així. Qualsevol es podia. Vostè és la Assumpció, no? La mítica personatge de Plats Bruts. A veure, nena, de mística i personatge, tu, guapa. Què és? Qui és aquesta fresca? Bueno, és la Lupe que s'ha deixat... No, la Lupe no. És una noia que tu li poses banya a la Lupe. A la Lupe, potser sí. Sí, els homes només penseu... És més joveneta, sí que és més joveneta. Sí, només penseu en l'ocellet, els homes.